Enguany es compleix mig segle d'història al barri Gaudí, que recorda el seu passat amb activitats que fomenten la socialització entre el veïnat. A la vegada parlem amb residents de la zona sobre l'evolució del barri. L'empresa Concert Studio és la nova promotora del Festival Internacional de Música de Cambrils. El contracte durarà 3 edicions. És la companyia que va encarregar-se del certamen després de la detenció d'Antoni Mas. Després d'un quart de segle darrere de la barra de l'Orfeó reusenc, els gerents del negoci s'acomiaden d'aquest espai. Familiars, amics i clients de tota la vida s'han retrobat per acomiadar-los aquest cap de setmana. El club de futbol Reus Deportiu cau a Los Pajaritos davant del Numancia amb un 1-0 a l'Electrònic. Els roig i negres han deixat escapar 2 ocasions clares de gol en aquest partit. Ara se situen a la 17a posició de segona divisió. Benvinguts al Notícies. Aquest 2018 el barri Gaudí celebra 50 anys d'història, una fita que el veïnat celebrarà tot organitzant diferents activitats al llarg de l'any. Entre les novetats d'enguany destaca el bateig d'un gegant i un monument d'estètica fallera per Sant Joan. Aprofitant l'efemèride, han parlat amb veïns per fer memòria sobre els inicis del barri Gaudí. El barri Gaudí està d'aniversari. Enguany celebra 50 anys de la construcció dels primers edificis d'aquesta zona. Els edificis Bofill, reconeguts a primer cop d'ull per la seva aposta arquitectònica trencadora, acumulen mig segle de vida. Els veïns recorden amb nostàlgia els temps passats entre aquests immobles. És que quan se va començar a vindre la gent al barri hi havia un ambient fabulós, maco, i s'ha anat perdent. Tot això s'ha anat perdent. Ja no queda, molts, com va vindre gent de fora cap aquí, molts van marxar. Ja veig que van marxar, n'hi ha que no, però n'hi ha molts que tornen. Si s'hagués fet com s'havia de fer, aquí on hi ha aquests blocs hi havia d'anar una piscina, una pista per poder jugar a tennis i hòquer, i la banda més cap allà hi havia d'anar un camp de futbol, que era per això del barri Gaudí, però tot això no es va construir. Les famílies els diumenges pujaven a fer fotos de l'intervint, bueno, pujaven a passejar on t'anirien a veure, no? I diuen, una foto, mira, tenim càmera de fotos, una foto, mira, aquí serà la nostra casa, no? Alguns elements, com un estany comunitari, va passar a formar part del passat. Era un estanc, estava aquí entremig dels 3 blocs, del blau, del siena, del cobalt, vam fer com un estanc d'adorno, amb focus de colors, i llavors, clar, era per il·luminar tot el que és l'aigua. I clar, en aquella època la canalla tiraves pedres, jugaves amb l'aigua. Llavors hi va haver un dels responsables que ens va dir, mireu, si manteniu la bassa aquesta, la piscina, neta, tot l'hivern, a l'estiu us deixarem banyar. I a l'estiu baixàvem dels blocs la canalla amb flotadors, tovalloles, i ens posaven aquí a dins a xapotejar. Amb motiu de l'efemèride, el barri ha preparat una sèrie d'activitats de celebració que s'afegeixen a la programació habitual de festes de la zona. Entre les novetats, en destaquen 3. Amb més magnitud, la trobada de puntaires al Mascarandell, el monument d'estàtica fallera per Sant Joan, juntament amb la foguera, i el bateig del gegant Marcelino, amb una trobada de gegantera. L'objectiu d'aquestes iniciatives, més enllà de seguir fomentant la socialització entre el veïnat, és reivindicar la història i el llegat del barri Gaudí mitjançant la nostàlgia, el record i, sobretot, la mirada posada en el futur per seguir sumant anys d'història a la ciutat. El Festival Internacional de Música de Cambrils ja té oficialment nou promotor. Es tracta de Concert Studio, l'empresa que l'any passat va salvar el certamen després de l'escàndol de l'antic promotor Antoni Mas, detingut i acusat de defraudar més de 200 milions d'euros. Els nous organitzadors tenen contracte per 3 edicions. Des del consistori celebren aquest canvi. La promotora musical Concert Studio és oficialment la nova encarregada del Festival Internacional de Música de Cambrils. Ha estat l'única empresa que s'ha presentat en la licitació del certamen resolta la setmana anterior. De fet, es tracta de la mateixa promotora que el va fer possible l'estiu passat. Recordar que la viabilitat del festival es va veure en entredit arran de la detenció del promotor Antoni Mas, acusat presumptament de defraudar més de 200 milions d'euros a través de 2 societats mercantils, una d'elles Publi Olímpia. Segons el titular de Cultura, Concert Studio ha demostrat tenir la solvència tècnica i la reputació necessària, ja que també està al darrere de festivals de primer nivell, com el de Pedralbes i el Mil·lenni de Barcelona. La nova contractació contempla una novetat, la concessió de la llicència per 3 anys, fet que es diferencia de les edicions passades perquè els contractes eren anuals.
pots contractar millor gent, a més que dona molta més seguretat, més previsió, millor organització a l'empresa, no? Permet rendibilitzar qualsevol tipus d'inversió que facis, i si aquestes empreses doncs, té més temps, doncs, bueno, pot fidelitzar aquests patrocinadors, no? Que ajuden a un bon funcionament del festival, no? I creiem que tot això són plusos perquè el festival doncs, mantingui aquesta qualitat que té des de fa temps, no? La resta de condicions es mantenen. L'Ajuntament cedeix l'espai del Parc del Pinaret i destinarà una partida de 20.000 euros per despeses bàsicament de personal. Ara tan sols resta conèixer qui serà el cap de cartell i la programació de la nova edició del festival. En quin món ens trobarem el 2018? La Fundació Privada Redis ha acabat amb aquesta reflexió els actes commemoratius del seu 25è aniversari de la mà del catedràtic en Economia i investigador reusenc Jordi Becaria. De cara al futur, l'entitat vol continuar apostant per finançar projectes en benefici de la ciutat amb un especial interès en l'àmbit social. La Fundació Privada Redis ha culminat els actes del seu 25è aniversari reflexionant sobre quins temes marcarà l'agenda internacional aquest 2018. La mirada privilegiada del reusenc Jordi Becaria, president del CIDOB, ha repassat 10 de les qüestions que estan canviant el món. Entre elles, l'emergència de les anomenades guerres híbrides, en què el conflicte ja no es declara, entren en joc elements virtuals i s'utilitza la desinformació com a arma política. El paper que juga, per exemple, grans potències com Rússia, desinformant, aprofitant qualsevol cosa que pugui ser motiu de divisió d'Europa occidental i que llavors acaba tenint impacte en els sistemes electorals, s'ha vist en el cas dels Estats Units, s'ha vist en el cas de França, inclús en el Brexit d'Anglaterra. És a dir, és un sistema de guerra diferent, però no deixa ser una part de la guerra. D'altra banda, amb el Regne Unit amb un peu i mig fora de la Unió Europea, Becaria ho té clar. La salut d'Europa estarà lligada més que les intencions de Macron a les opcions de Merkel de repetir la gran coalició. En aquests moments Europa depèn del que facin els alemanys. El que facin els alemanys depèn del que facin els socialdemòcrates. És a dir, el que votin dins el seu partit si faran o no coalició. I aquesta decisió la tenen els militants de la socialdemocràcia alemanya. Pot ser que diguin que no hi ha coalició, amb la qual caldrà fer noves eleccions, perquè evidentment Merkel no voldrà manar en minoria, i Merkel no voldrà manar en minoria no per una qüestió domèstica, sinó per una qüestió de lideratge, precisament. Passats 25 anys, la Fundació Redis es proposa seguir impulsant el coneixement i els projectes amb valor afegit, i ho vol fer posar l'accent en l'eix social, que l'entitat va prioritzar arran de la crisi econòmica i que vol que continuï present a través del treball amb altres associacions com la Fundació Mossèn Frederic Vara. Tenint en compte la necessitat, precisament, quan entres en contacte amb totes aquestes entitats que fan treball social, no? Aquelles necessitats, bueno, que sembla que estan cobertes, doncs resulta que no estan, i necessitats molt, molt primàries en les que col·laborem i creiem que hem de seguir fent-ho. Al llarg de la seva història, la Fundació Redis ha destinat més de 4 milions d'euros a subvencionar projectes i beques per a estudiants i ha treballat en xarxa amb més de 150 entitats de Reus i el Baix Camp. L'1 de febrer del 1993, l'Àlvar Valls i la Dolors Zamora van engegar el que acabaria sent el negoci de les seves vides. Des de llavors, tothom els coneix com el cambrer i la cuinera del bar de l'Orfeu Reusenc. 25 anys després, darrere de la barra, deixen el negoci. Un temps en el qual, entre tallat i vermut, han anat teixint una relació propera amb els clients de tota la vida, que consideren part de la seva família. Cap d'ells s'ha volgut perdre la festa de comiat aquest cap de setmana d'una de les parelles més emblemàtiques de l'Orfeu. Vam aterrar aquí l'1 de febrer del 93, fa 25 anys. Els dos ens vam quedar sense feina. Llavors coneixien gent i la gent ens va dir, hi va haver un Josep Ruiz, escolta, què us agradaria? No havíem tocat mai hostaleria, perquè jo era de números i ella també havia sigut dependenta, i ho vam provar. Vam començar tot just el 75 aniversari, que clar, aquí es van fer molts actes, no? d'inauguració i, bueno, i de moltes coses. No? Llavors, clar, me demanaven fer pues, un piscolabis, no? I deien, pues, mira, per 300 persones, i dic, ai, Déu meu, jo com ho faré això? Lo fotut, que me sap molt de greu acabar com acabo. Pel problema de salut no pots continuar. Els divendres a buscar els cègols i de quan en quan venia a esmorzar a fer les dues arengadetes. El dia que van entrar jo estava aquí, els vaig ajudar, vam fer entre tots el que vam poder perquè ells s'anessin anant adaptant a la casa. I avui, que és l'últim dia, hem vingut a fer
l'últim bitter de la temporada amb ells. Les truites de Badoló s'han fet famoses. Ui, de patates i de carxofa, ara que és la temporada, albergínia, vull dir, de tot. Agrada molt totes, i no sé, perquè, a veure, no té cap misteri, eh? Vull dir, una truita la fa tothom. Una de les anècdotes més boniques que he tingut va ser quan vam muntar l'àliga. Me va vindre a veure l'àliga aquí. Quan hi va haver els 150 anys de bombers, el cotxe a l'Hispano-Suïssa, per 5 o 10 centímetres no passava per la porta perquè ho haguéssim tingut aquí dins el vestíbul. Aquí venen a la primera hora del matí, fes el cafè o fes-me un entrepà. Bueno, què? Com està avui el dia? Fot fred, fot calor, que el Reus ha guanyat, el Nàstic ha perdut, el Madrid està a 20 punts. Aquesta és la idiosincràsia i el dia a dia. Sempre he treballat jo pues, com si vingués un familiar, com si vingués, estigués a casa doncs, per menjar pues, per un familiar. No? Vull dir, jo ho he fet sempre d'aquesta manera. És incomprensible i serà incomprensible per molta gent veure aquest bar, veure això, i no veure l'Àlvar ni veure la Dolors. Són tres dies que estem així. De vindre pues, contínuament gent que dius, oi, què passa? Ara ho hem pogut comprovar, no? Que sí, que ens aprecien. El positiu i el que em quedo és la satisfacció de que la gent ens coneixem, hem vingut, ens han despedit, i si un dia ens trobem pel carrer farem petar la xerrada. És això. La desinhibició, la sàtira i la falta de sentit del ridícul són tres dels ingredients per excel·lència de Carnestoltes, que ha començat a escalfar motors aquest divendres amb el càsting 2018 al Teatre Fortuny. Les colles Fil i Agulla i No ho sabem han presidit una gala en què els diferents grups del Carnaval reusenc han lluït les seves millors gales i han mostrat les coreografies amb què ompliran els carrers de Reus el proper cap de setmana. Enguany, l'espectacle també ha tingut una dimensió reivindicativa. No han faltat les referències al referèndum de l'1 d'octubre i s'ha pogut veure un Mariano Rajoy lligat de mans i peus amb llaços grocs per demanar l'alliberament dels Jordis i els membres del govern empresonats. I a pocs dies de Carnaval són molts els que encara pensen amb quin vestit sortiran al carrer. Per estrenar disfressa sense gastar-se ni un cèntim, el Casal de Joves de Reus ha organitzat aquest dissabte el 5è mercat d'intercanvi de disfresses al Mercat Central. Els que no hi hagin pogut participar tenen temps de fer-ho fins al 9 de febrer a La Palma. Hem agafat una disfressa de cuiner, una de mexicà, un pirata, un troglodita i, bueno, i no sé si ens queda alguna cosa més. Ah, i un indi. Vull dir que varietats la que vulguis, per anar tota la família. L'Alba i la Paula són dues de les persones que s'han acostat aquest dissabte al Mercat Central. N'han sortit carregades de disfresses, però abans han hagut de portar les velles que tenien a casa. És la condició bàsica de l'intercanvi de disfresses organitzat pel Casal de Jove de Reus, que des de fa 5 edicions pretén fomentar el consum responsable i donar una segona vida a aquelles indumentàries que sovint acumulen anys de pols dels armaris. La gent que no va amb carrosses, no, que normalment cada any doncs, li agrada disfressar-se i surto per Carnaval, doncs per no repetir, la idea és poder venir aquí i canviar la disfressa que vas portar l'any passat per una de nova. Llavors així, bueno, estalvies diners i també apostes per un consum responsable, no generant més residus. Una filosofia que es va començar a estendre arran de la crisi econòmica, però que està arrelant-se a la població com un mode de vida menys capitalista i més sostenible. Alguns fins i tot s'han sorprès del gran ventall de disfresses de totes les mides, colors i gustos. M'agrada perquè la gent s'ho passa bé. És tot un esdeveniment, pots trobar-te amb els teus amics. Teniu disfresses fantàstiques aquí, de veritat. Indis, alguns mostres bojos, vestits elegants, mexicans... Hi ha una gran varietat. Jo buscava algo per a la peque. Pero hemos venido y hemos visto algunos, verdad, muy chulos, cariño, y igual nos vamos con uno para la mayor y volvemos otro día para buscar uno para la peque, que es lo que más me está costando, encontrar uno para la chiquitina. Y en eso estamos, que no era la idea, ¿verdad? Y venimos a cambiar este de Blancanieves por otro que encontremos que nos guste. Més aparcats els estereotips sobre la roba de segona mà, els usuaris han trobat la manera de lluir-se per Carnaval sense haver-se de treure la cartera de la butxaca.
El Mercadal s'ha il·luminat formant un llaç groc per demanar la llibertat dels membres del govern empresonats i el retorn de Carles Puigdemont. A més, han participat a l'acte els Xiquets de Reus, els cantautors Fito Luri i Miquel Vilella, els Músics per la Llibertat i l'Orfeo Reusenc. Encén la Flama és un acte que s'ha fet a la plaça Mercadal des del 2013 i enguany ha pres més protagonisme. En aquesta ocasió s'ha il·luminat amb espelmes el llaç groc per reivindicar la llibertat dels membres del govern empresonats i demanar el retorn de Carles Puigdemont i dels consellers cessats i restituir les institucions catalanes. Accions de simbolisme per donar suport i escalf als presos polítics. Jo crec que està bé perquè no m'agrada que estiguin a la presó. El que feia avui, fer una estelada d'espelmes per demostrar a la gent que estem, els presos que estem amb ells, i els que estan a l'exili, i a més demostrar que estem units encara com a poble. Ja venim els altres dies també amb aquesta manifestació dels avis. Bueno, és tot una mica d'aportació de lo poc que podem fer. Però em penso que amb l'espenta de tots, o amb la voluntat, o amb la fe de tots, veurem si podem fer alguna cosa. Des de l'Assemblea Nacional Catalana han fet esmena dels diversos processos judicials que s'han produït recentment a la ciutat relacionats amb el procés independentista, tant per part de membres de la societat civil com del govern municipal. Per exemple, la que ha patit recentment l'Ajuntament de Reus o la que ara està patint en Jordi Perelló, professors, intel·lectuals, artistes, en definitiva, és un procés que suposa un enfrontament directe amb el que és la defensa de la República Catalana que estem fent una majoria del poble català. Un miler de persones s'han aplegat a la plaça en aquest acte organitzat per Reus per la independència i que a més han participat els Xiquets de Reus, els cantautors Fito Luri i Miquel Vilella, els Músics per la Llibertat i l'Orfeo Reusenc. És moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Als esports repassarem la derrota del Reus Deportiu davant del Numancia amb un resultat final 2-0. Fins ara. El club de futbol Reus Deportiu ha perdut 1-0 al camp del Numancia després d'un gol en pròpia porteria d'Àlex Carbonell. Els reusencs no han tingut profunditat en els metres finals i han perdonat dues clares ocasions de gol. L'equip d'Àritz López Garay ocupa la 17a posició de segona divisió amb 30 punts, un per sobre del descens. El club de futbol Reus ha sortit ben plantat sobre la gespa de los Pajaritos. L'equip d'Àritz López Garay s'ha mantingut pacient, treballant cada jugada. Gus Ledes ha estat el primer en avisar, amb un xut llunyà al minut 7 de partit. A la mitja hora, el local Íñigo Pérez ho ha provat des de la frontal de l'àrea i l'esfèric ha sortit fregant el pal esquerre de la porteria d'Edgar Badia. Els dos equips s'han mantingut al respecte sense tenir grans ocasions de gol. A la represa, el Numancia s'ha trobat amb l'1-0, això sí, amb un pèl de fortuna. A 54, Àlex Carbonell ha desviat amb la bota la trajectòria de l'esfèric en un xut de Manu del Moral i la pilota ha acabat entrant dins la porteria. D'aquesta manera, el Numancia ha aconseguit obrir la llauna i encarrilar el guió del partit. Els homes d'Àritz López Garay s'han vist obligats a donar un pas endavant. Gus Ledes ha tingut la primera ocasió clara amb aquest potent xut que ha atrapat el porter local. L'acció més perillosa, però, està per David Haro. L'extrem roig i negre ha perdonat el gol al 72 amb aquesta rematada que ha sortit fregant el pal esquerre de la porteria local. A mesura que han avançat els minuts, el Numancia ha aconseguit adormir el partit i ha estat a punt de marcar en aquesta acció, però Íñiguez, Edgar Badia i el pal ho han evitat. Dentro de un partido que ha habido mucha igualdad en todo, pues al final pues el Numancia ha conseguido marcar su gol, nosotros no, y te vas a casa con una derrota. Que bueno, que al final te deja un poquito ese poquito sabor, un poquito raro, porque crees que has estado a la altura del rival. El club de futbol Reus se situa a la 17a posició de segona divisió amb 30 punts, un per sobre de les posicions de descens. El proper partit dels roig i negres tindrà lloc diumenge 11 de febrer a les 6 de la tarda davant el Lorca, cué de la classificació. En canvi, el Reus Deportiu s'ha imposat al Palafrugell per 2-8 i ha aprofitat la derrota del Liceu contra el Vendrell per retallar diferències. Ara el nou líder de l'Hockey Lliga és el Barça amb 50 punts, 5 més que els roig i negres.
El Reus Deportiu ha guanyat en comoditat a la pista del Palafrugell. Els locals han tingut la primera oportunitat al minut 7 des del punt de penal, però Càndid Ballart ha aturat la pena màxima. Marc Torra ha estat el primer en obrir la llauna al minut 13 al davanter de Tordera, ha posat el 0-1 al marcador. Poc després, Ballart ha aturat una directa i a partir d'aquí el Reus Deportiu ha activat la piconadora. Raül Marín, el 18 i el 21 de falta directa, ha ampliat distàncies col·locant el 0-3 al descans. A la represa, Rubén Ruiz ha marcat el primer gol pel Palafrugell, però l'esperança local s'ha esborrat ben ràpid. El 30, Àlex Rodríguez ha transformat l'1-4 i el 36, Raül Marín, ha signat el hat-trick. Els gironins ho han tirat la tovallola i Bruguer, el 41, ha posat el 2-5 al marcador. I en els darrers minuts de partit ha continuat el festival de dianes roig i negres. Vancells ha fet el 2-6 després d'una assistència de Marc Torra. Ballard ha tornat a aturar una directa i Àlex Rodríguez ha transformat la del Reus. Raül Marín, a dos minuts pel final, ha marcat el definitiu 2-8. El Reus Deportiu se situa a la tercera posició de la classificació amb 45 punts, a 5 del líder, el Barça. El proper partit dels roig i negres tindrà lloc dissabte 10 de febrer a les 9 de la nit al Palau d'Esports davant el Vendrell. La tercera edició del Feste Pols ha sigut un èxit. La plaça Baluar s'ha convertit en un escenari ple de joves pintats amb pols de tots els colors. El Reus ja ha consolidat aquesta barreja de música, colors i festa com un dels actes més esperats per als joves. Petits i grans han gaudit en una batalla de colors on ja s'han pogut veure algunes disfresses. Tot plegat sota l'organització de l'associació Els Tronats de Reus. No hi ha faltat tampoc la presència del Barbú. I amb les colorides imatges del Feste Pols, nosaltres marxem i tornem a partir de les 8 del vespre amb més notícies. Fins llavors, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Deixem enrere un cap de setmana plujós amb un registre d'entre 10 i 50 litres per metre quadrat al conjunt del territori. També hem pogut veure neu per damunt de la cota dels 1.000 metres en indrets com el Tossal de la Baltasana a Prades. De cara a demà dimarts tindrem un dia semblant al d'avui dilluns. El cel estarà ennuvolat durant tot el dia que s'acompanyarà de ruixats. Les temperatures seguiran baixant, sent plenament hivernals. Pel que fa al vent, bufarà feble de component est, canviant a oest amb cops d'entre 10 i 20 km per hora.